i bueno, podem entrar en matèria, si voleu. Primer volia plantejar, per començar, perquè justament és del que anava el reportatge, no? En els primers mesos de pandèmia, l'opció, no? El protocol que primer s'aprova, que se canvia al cap de poc temps, no? Però que afecta unes dones al principi, molt estricte en quant a recomanar separar mare de nadó quan hi ha una sospita de contagi o un contagi, o posar en dubte, no? O no facilitar la lactància materna. I bé, primer us volia demanar per què penseu que això passa, no? Tenint en compte pues, que l'OMS mai, per exemple, l'Organització Mundial de la Salut mai va recomanar separar mare i nadó, no? Jo No sé. penso que un dels primers factors, primer s'ha d'entendre el context, no? Jo vaig parir el 17 de març, en aquell context hi havia molt de desconeixement, no? Hi havia molta por per part de tothom, perquè era un virus totalment desconegut, no se sabia què podia passar. L'evidència científica sí que hi havia casos a la Xina, sí que hi havia casos als Estats Units, hi havia casos també a Gran Bretanya, però ben bé no se sabia quina era l'afectació, si hi havia transmissió vertical, si no, no se sabia ben bé què és el que passaria. I ho explico com a periodista, però també ho explico com a afectada i com a mare en primera persona, no? Perquè jo, de fet, el 29 de febrer vaig patir Covid estant embarassada, 29 de febrer del 2020, de l'any passat, és a dir, prèviament a que es conegués, no? Tot plegat, no? En principi es pensaven que era una simple grip A, i ho deien així tal qual, l'únic que em van fer la prova de la grip A i van veure que no. Poc temps després, la meva mare va resultar ser positiva de Covid i aleshores aquí és quan es va veure que jo realment havia patit Covid. Davant d'aquesta por, d'aquest desconeixement, de no saber exactament què fer, jo, de fet, vaig precisament a l'Hospital Can Rutí de Badalona que, sisplau, em fessin una PCR, perquè penseu que en aquells moments no es feien PCRs absolutament a ningú. Alguns polítics sí que començaven a fer, però no es feia ni a contactes, ni a contactes de contactes, o sigui, absolutament a ningú, no? Sí que si tenies símptomes a principis de març ja es feien algunes PCRs i, de fet, jo vaig el dia 15 de març a Can Rutí de Badalona, se'm fa una PCR, però perquè veieu també una mica el context. Jo anava també completament disfressada, no? Perquè vaig posar-me com tot de capes de roba a sobre perquè jo no sabia ben bé amb el que em trobaria. Era una dona, estava embarassada, estava a punt de parir, havia passat la Covid, anava amb 4 mascaretes, una posada sobre l'altra, a més, eren d'aquelles de vàlvula, vull dir, unes que ara ja quasi que no existeixen, no? I jo quan entro allà i després surto, poso tota la meva roba en una bossa d'escombraries per por, no? I aquella bossa queda abandonada fins i tot mesos, podria dir, com a fora del balcó, perquè realment era aquest context, no? O sigui, de no saber què estava passant. Bé, jo en aquell moment descobreixo que ja soc negativa, és a dir, que no tinc el virus. La meva mare sí, però ja feia uns 5 dies que ja no havia tingut contacte, no? I aleshores, per por també, jo m'imagino que per l'estrès, l'angoixa del moment, decideixo anar a Sant Joan de Déu i com si diguéssim, entregar-me. Jo, en aquell moment ho visualitzo d'aquella manera, no? De dir, ostres, he estat en contacte amb el virus, he tingut el virus, de fet havia estat, ja et dic, el 29 de febrer a l'Hospital Sant Joan de Déu i veuen que sí, que tot quadra i que, per tant, jo havia tingut el virus, no? Aleshores, a partir d'aquell moment, el que es decideix era la primera persona possible positiva d'anar a parir allà i no hi havia absolutament cap protocol. Res, o sigui, no se sabia res. Jo sí que havia estat investigant i havia vist que no era motiu de separació del bebè de la mare, però jo temia que això arribés a passar, no? I de fet, se'm fa una cesària completament innecessària, se'm separa del bebè, no hi ha es pica el meu bebè en una incubadora, el clampatge tardà no es fa absolutament de res, o sigui, a mi m'ensenyen la criatura i se l'emporten, mentre jo tot plegat crido que, sisplau, que em tornin la meva filla, que me la tornin. Amb tot plegat, es tanca la meva parella també a dalt a una habitació, sense deixar-la sortir ni tan sols per buscar bolquers, ni compreses per mi, ni roba per mi. I penseu que jo tota la meva roba la tenia, una bossa d'escombraries, una roba que no torno a veure fins que ja no em treuen d'aquella habitació completament aïllada, no? O sigui, totalment es van vulnerar els nostres drets, els drets bàsics de qualsevol persona, de rebre informació, de poder escollir. No es va respectar la nostra voluntat, no? Perquè en el moment que
Jo demano que em tornin a la meva criatura quan, a més, vull dir, tinc evidència científica, tinc informes que diuen que, o sigui, el tema de la lactància, no? Que també me la treuen, no em deixen allatar la meva criatura, no? Clar, tot plegat, penseu que no només es vulneren els drets de les mares, també es vulneren els drets d'aquestes criatures, no? Penseu que només pel fet d'olorar el caparró del bebè en els primers moments de vida, el fet de fer el pell en pell, això s'agrega oxitocina, s'agrega un vincle tant per la mare com pel bebè, no? I aquest fet de trencar-ho absolutament tot és que també comporta un problema de vincle de mare a bebè, inclús pot ocasionar el rebuig d'aquesta criatura, el rebuig d'aquesta situació, o sigui, problemes psicològics després més greus, no? Perquè realment tu has tingut una criatura a la qual no has pogut ni tocar en certes ocasions, inclús testimonis de mares les que després he estat en contacte, que van ser fins i tot 48 hores o més, no? Una amiga del grup de preparació al part, ella era positiva en el moment que va donar llum i se la va separar del bebè, mare primerissa, se la va separar del bebè un mes, el temps que ella va estar ingressada. És que ha passat una situació com molt greu, no ens n'adonem, no? I sí que hi ha professionals que s'han plantat, però és que a hores d'ara, a mi el que m'agradaria dir és que hi ha moltes professionals molt conscienciades, però també hi ha molta gent que no ho està, no? I que això no és una situació que hagi passat només en pandèmia, que la pandèmia simplement ha agreujat aquesta situació, que és una situació que ja fa molts anys que està passant, que es vulneren els drets de les dones. Jo en el meu primer part també vaig patir violència obstètrica. A mi se'm va dormir completament i se'm va treure la criatura sense avisar-me, ni tan sols de que se'm moriria i se'm trauria la meva criatura. A mi se'm la va separar, em van tractar com si fos un moble parlant de la seva vida, no? I em van deixar allà en un segon terme sense tan sols informar-me si la meva criatura estava viva o morta. Clar, tot això, per molts professionals i moltes professionals és el dia a dia, no? Però hem de pensar que cada naixement hauria de ser una experiència única per aquesta mare, per aquestes persones. Quan neix un bebè, neix també una nova mare, no? I aquest fet de separar les criatures o de no poder fer el contacte pell amb pell pot suposar molts greuges per les persones. També volíem aprofitar per dir que el testimoni de n'Alba surt al reportatge, que n'hi ha a l'anuari, així que moltes gràcies també, Alba. I també volia demanar-te, Lucía, tu com ho vius això, no? Perquè tu estàs dins d'un hospital en aquells moments molt difícils també per als sanitaris. M'agradaria saber la teva experiència. Sí, bé, l'Alba ha tocat molts punts, no? I tots tenen a veure, no? Crec que des del principi el que més va prevaldre va ser la por, com bé ha dit ella, no? Que hi havia molta por, no se sabia gaire sobre aquest virus, no? I a més, tot el que arribava de Xina, que eren els pioners en rebre i batallar contra el virus, era això, eren cesàries, eren separacions, era la por també dels professionals. Tots els articles que anaven sortint es basaven en aquestes cesàries, en aquesta separació, sense cap mena de base, no? Més que la por de que la mare contagiés el bebè, suposo que era això, bàsicament, i també jo crec que la desvirtuació, el menysteniment de la fisiologia del part, no? De la importància immunològica que tenen aspectes com la no separació, el pell amb pell, deixar bategar el cordó, tot això té un impacte immunològic sobre el bebè i, evidentment, sobre el vincle que es crea entre mare i la criatura. I és una pena perquè no es posa al mateix nivell, no es va posar fins temps després, no? El nivell, el que sabem, diguéssim, que és que a nivell immunològic els bebès estan protegits quan estan amb les mares, quan són alletats, quan estan pell amb pell, no? Es va com obviar, no?, al principi de tot, no? Crec que afortunadament es va ser bastant conservador a Catalunya en general. Crec que la Generalitat va reaccionar bastant ràpid, amb protocols bastant conservadors i amb protocols que preservaven això, els drets de les criatures i de les mares, a no ser separades, a no fer-se una cesària sense una indicació de veritat, no? I el que passa és que aquest seguiment d'aquest protocol que va proposar a la Generalitat realment va ser molt
molt diferent en un centre o en un altre, no? No va haver un compliment 100% per part de tots els centres, no? Aleshores, jo, des de dins que vaig viure, jo estava als Germans Trias, estic als Germans Trias, i allà doncs, vam córrer, diguéssim, vam buscar un espai, vam crear un protocol que cada dia variava perquè cada dia arribaven noves informacions, nous canvis des de la Generalitat, no? I aleshores anàvem intentant adaptar-nos ràpidament a tot això. I sí que al principi es va com voler seguir una mica aquesta línia, però de seguida es va com desestimar, de dir no, què estem fent? No? Estem vulnerant drets, al final, que han costat molt d'aconseguir. Imagineu-vos la fragilitat, no?, al final, de tots aquests drets, no? I, afortunadament, doncs, tant obstetres com neonatòlegs, jo també vaig tenir allà, vaig poder estar allà i poder comentar coses, no? Doncs van decidir que no, que es preservaria el que sabem sobre aquests moments tan importants, no? Tant a nivell emocional com immunològic, per la mare i per la criatura, no? Però sí que recordo que quan vam començar a implementar els protocols allà d'actuació dintre del que és el servei d'urgències, no? Que hi havia molta por. La gent tenia molt present l'èbola. Vull dir, encara hi havia... Van sortir dels prestatges els monos de l'èbola, no? Que els heu vist a la televisió, no? Que ara ja no estem en aquest punt, i menys en un servei d'urgències que no era una UCI, no era un servei d'urgències generals on arribaven els malalts de Covid. Bueno, ja sabem quants i com n'arribaven, no? El servei d'urgències de ginecologia i obstetrícia no va rebre aquest impacte tan bèstia que van rebre els serveis d'urgències i les UCIs dels hospitals. Per tant, podíem permetre'ns ser una mica més conservadors en aquest sentit. També el fet que es posessin de seguida les PCRs amb dones gestants. Això va ser una gran eina per poder també dir, ei, serenem-nos una mica, no? Estudiem, recabem els casos i anem veient i anem acompanyant aquestes gestants, no? Tot això és el que s'ha anat conformant i el que ha anat canviant fins ara, no? Clar, també ho deixava caure en Alba, no? El tema de que ha costat molt avançar en els drets dels paritoris i que en seguida s'ha tentat en fer una passa enrere, no? També m'agradaria xerrar de la situació que hi ha ara. Jo sé que és molt dispar i que depèn molt dels equips que n'hi hagi, dels hospitals, però bueno, ara mateix quina trobeu que és l'atenció que se dona als parts? Per exemple, aquí a les Balears se manté com a protocol que totes les dones han de dur mascareta per parir, siguen o no positives. Que passa que també te diuen, depenent de l'equip, te deixaran treure o no, no? És com un poquet aquesta a veure què te trobaràs. Aquí realment és una mica el mateix, però vosaltres ho esteu fent molt bé. De fet, ja porteu molt de temps fent-ho molt bé el tema de protocols. Sí, crec que sí. A veure, també t'ho trobes, això, no? Hi ha gent que té molta por i aleshores, doncs, demana a les dones que es posin la mascareta. Però també és cert que hi ha un protocol molt clar que també es va treballar en preventiva i en control d'infeccions de l'hospital, un cop ja vam saber quina era la via de transmissió, i es va decidir que la dona tenia dret a no utilitzar la mascareta, que som els professionals els que ens hem de protegir. I és el que estem fent. Sí que és cert que, especialment quan una dona et demana un part natural, no? Que dius, però no sé si algú sap el que és un part natural que et pugui demanar que et posis una mascareta. Realment és fàcil. Però en canvi, sí. Jo pensava, no pareixo. És molt difícil. Per tant, el que fem nosaltres és informar les dones que elles tenen dret d'anar sense mascareta, que està treballat, està protocolitzat i està consensuat amb tots els equips. Però sí que es poden trobar professionals amb molta por. Ara jo crec que cada cop menys, també us ho dic. I el tema de tenir les PCRs prèvies al part doncs, també ens dona molta tranquil·litat. I a més, amb la campanya de vacunació i tot plegat, doncs també la gent s'ha com una mica relaxat, que això també és bo, crec, a l'atenció a les dones i als parts, i a les parelles i als bebès. I a tot arreu, on estem amb persones i amb pacients i amb gestants.
També és veritat que cada dia ens arriben consultes, però cada dia, vull dir, és una cosa constant de veure quins hospitals o quins centres doncs es pot anar a parir acompanyat, sense mascareta. Vull dir, això és una allau de consultes que rebem cada dia, no? Perquè, com dèiem, doncs, a cada centre una mica és diferent i no és... O sigui, sí, hi ha un protocol i a cada centre, cada cop s'estan ajustant més els protocols, però sí que és veritat que depèn del professional que tinguis al davant que passa una cosa o passa la contrària, no? I, de fet, m'agradaria també destacar que no només passa als parts. Fa 2 setmanes vam rebre una consulta, un testimoni d'una mare que es va posar en contacte amb nosaltres perquè havia tingut un accident de trànsit amb una bebè de 6 mesos, si no recordo malament, i en un hospital de Barcelona se la va separar de la bebè, no la podia alletar. Era una mare que d'un dia per l'altre es va quedar sense la criatura per alletar perquè havia tingut aquest accident i no li posaven prou les facilitats per poder-la alletar. I arrel de la pressió mediàtica que vam exercir, finalment aquesta mare va poder alletar la seva criatura a l'hospital almenys una vegada al dia, que no és la situació òptima, però almenys sí que va poder alletar-la. Sí, digues. Sí, no, a nosaltres a l'hospital ens ha passat també això, que es va restringir molt les visites, als acompanyants, especialment a consultes externes de tot l'hospital i a les plantes, i que només s'ha deixat, diguéssim, un acompanyant, el que és a les sales de parts o als serveis de pediatria o a la planta de postpart, diguéssim, en aquest cas, a les plantes en general de l'hospital. Però sí que hi ha hagut també molta diferència entre un centre i l'altre. No hem d'oblidar mai que la dona té dret a estar acompanyada i no hem d'oblidar mai que el bebè i els nens tenen dret a estar acompanyats. Això hauria d'estar per sobre de tota la resta. Sí que és cert que, per exemple, en el nostre cas, tenim espais molt antics, molt antics, que no poden ni ser ventilats. I això ha estat un problema, per exemple, per nosaltres, de dir, quanta gent podem ser aquí i quina possibilitat tenim de, segons què fem, poder obrir una finestra perquè hi hagi una certa ventilació. Doncs això ha sigut un dels temes que ens està costant perquè encara tenim l'espai que tenim. El que sí que ja fa un mes o així ben bo que ja es va obrir, o 2 mesos ja ben bons, que es va obrir l'accés als acompanyants, a les dones gestants. Però sí que s'ha estat dur en aquest sentit. Jo penso, per mi, molt dur. És la meva visió, com a usuària i com a llevadora, perquè, clar, primer que la dona vol estar acompanyada, segon, l'acompanyant vol acompanyar la dona, i ambdós tenen dret de fer-ho, I és un procés que tu el pots viure sola, si és la teva elecció, però molt sovint el vius amb la teva parella, i és com... És un pack sencer i això és una cosa que encara ens falta creure'ns potser del tot. Parlàvem de drets també, sortia un article al Criar sobre aquests són els teus drets, en pandèmia, sense, o aquests són els teus drets. De vegades desconeixem les dones a l'hora d'anar a parir quins són els nostres drets, què podem exigir, no? Totalment. Mira, jo mateixa fa 3 anys vaig parir la meva primera criatura i a partir d'aquell moment vaig començar a ser conscient una mica de tot plegat i mira que sóc una persona activista, em considero feminista i que, òbviament, ja prèviament a la meva maternitat he estat conscienciada, però en el moment que se'n practica un trencament de la bossa prematura així manual de les aigües, a partir d'aquell moment i a partir que després la llevadora que m'ho va fer em demana perdó, jo primer vaig pensar, perdó per què, saps? O sigui, va ser com, fes el que hagis de fer, I això és una cosa com que fem moltes dones, anem a una consulta ginecològica, obstetra, i ens espaterrem allà i ens deixem fer. Què vol dir que ens deixem fer? El cos és nostre, Si ens han de practicar qualsevol intervenció, qualsevol cosa, primer de tot ens han de comunicar, ens han d'informar, hem d'entendre què volen dir i ens han d'explicar què faran a continuació. I és una cosa com que, sí, fes, com una cosa com que ja ens han ensenyat, ens han inculcat des de petites, I a més hi ha també el tema de la cultura patriarcal, que
històricament, i això ho explica molt bé l'Ester Vives al seu llibre Mama desobedient, no? Històricament, les llevadores acompanyaven a les dones durant el part, no? I com després aquest part s'ha anat medicalitzant, com el patriarcat, no? Els metges, ja no es tractava de les llevadores, sinó que eren els metges, ara també són les metgesses, no? Però com hi ha hagut com un abús de poder, no? Per part de la figura d'un home, no? Normalment, o fins ara també han estat més homes que dones que han, com si diguéssim, imposat la seva voluntat. I no, o sigui, el metge, la metgessa, és prescriptor, prescriptora, però és el pacient, la pacient, l'usuari o l'usuària, perquè en aquest cas com a embarassada o com a dona ets usuària, no? Qui ha de decidir, qui té l'ultimàtum, no? Sigui per un cantó, sigui per l'altre, però ets tu qui has de decidir després d'haver rebut la informació necessària. I moltes vegades a mi, ostres, que em diguessin no, és por tu bien. Què vol dir por mi bien? No, és por el bien de tu criatura. Fins i tot se'm va arribar a dir amb la meva filla que em feien la cesària, la meva filla que va néixer en temps de pandèmia, que em feien la cesària perquè què volies? Que se't morís a dintre? Vull dir, et posen davant d'una situació, una pressió i una violència tan brutal que no té nom. O sigui, penso que no té nom. Sí. Com ho veus, Lucía, aquest tema, no? De que anem arrastrant? Ostres, és que a mi em fa... Quan em va explicar l'Alba la seva història no vaig plorar perquè no tenia temps en aquell moment. Ens vam veure una estoneta molt curta. Realment em fa molta tristesa que hi hagi dones que visquin experiències com la que va viure l'Alba. Crec que el fet de desconèixer els drets no és una porta per vulnerar-los, no? Al contrari, els professionals tenim el deure deontològic de preservar aquests drets i d'informar les dones que els tenen, precisament, no? El que crec que sí que sé, és cert el que diu l'Alba, que venim d'una cultura molt paternalista, molt patriarcal i molt masclista. És així. I aleshores això ens està costant sortir d'aquest marc, no? El que sí també vull donar posar una mica de llum, no? Perquè jo estic rodejada de professionals de diferents disciplines, d'obstetres, de neonatòlegs, d'anestesiòlogues, de companyes llevadores que estimo dins i fora dels hospitals que estan deixant-se la pell perquè això canviï, no? Que jo no ho veuré segurament. Espero que la meva filla sí que ho vegi, les filles de l'Alba i les vostres filles també ho vegin. Però sí que crec que anem pel bon camí. També crec que és importantíssim que dones amb visió i amb aquesta sensibilitat arribin a llocs de gestió a nivell polític i a nivell administratiu, als organismes on es decideixen les polítiques de salut cap a les dones, no? Això és fonamental. La salut sexual i reproductiva és una qüestió política, noies, i necessitem dones i homes, clar que sí, igual de sensibles perquè es pugui canviar des de tot arreu. Nosaltres, les llevadores, des de l'assistència, però des dels llocs on ens estableixen els protocols, no? I les maneres de funcionar de tot el país, també ha d'haver gent amb aquesta sensibilitat que lluiti per això. I la hi ha, d'acord? Com a mínim a Catalunya, que jo conec. No sé les altres comunitats, no? Totalment d'acord amb això. Hem de lluitar per treballar junts. Jo penso que també és un altre dels reptes és buscar aquesta transdisciplinarietat, no? De dir, jo com a llevadora sé quines són les meves competències, tu ets ginecòloga, tens les teves competències, per qui treballem? Per les dones i pels bebès, en aquest cas, no? Doncs vinga, posem-nos-hi colze a colze. Per les dones i amb les dones, que aquesta és l'altra assignatura pendent, no? Treballem plegats perquè les dones sabem, i sobretot si se'ns informa, clar, si ens tracten com a nenes i no ens expliquen res, no? Però són persones que podem entendre perfectament tots els processos i prendre decisions sobre les nostres vides. Per tant, treballem plegats.
I després una altra cosa, que els protocols, o sigui, entendre ben bé que és un protocol, no? Perquè els protocols, sí, faciliten, no? Tant deteccions com, bueno, com procediments, no? Diuen quin és cada cas, què s'hauria d'actuar, com s'hauria d'actuar, no? Però també cada persona és un món i que cada situació, no? En aquest cas és diferent. I penso que sí, que en alguns casos els protocols ajuden, però en d'altres que també s'ha de tenir en compte doncs, les circumstàncies, l'entorn, altres coses que influeixen, no? A l'hora de prendre decisions. Sí, perquè els protocols no són una llei. Per això. Els protocols són una guia i els protocols s'han d'adaptar a les circumstàncies de cada persona, de cada usuària, de cada usuari. I a partir d'aquí, doncs, consensuar el que surti del protocol amb l'equip i que estigui fonamentat. No? O bé perquè és la dona qui ho està demanant, o bé perquè hi ha una altra alternativa que no hem tingut en compte, el que sigui. No? I això s'ha de tenir clar. I creieu que, per anar acabant, no? Que s'ha tractat bastant aquest tema als mitjans? S'ha tractat bastant i bé? Nosaltres estem preparant des de criar.cat, en col·laboració doncs, amb altres persones i entitats, doncs, un documental sobre el tema. Ens agradaria molt que aquest documental veiés a la llum, però en què ens estem trobant? En què, ostres, sembla que és un tema que incordia, que molesta, que no se'n parla prou, que realment doncs, és un tema que ha estat silenciat, que és tabú, que penso que per progressar i millorar que com a societat, no? Que s'hauria de treballar i veure en què ens hem equivocat per evolucionar, perquè si no mirem en aquests errors que hem caigut, i sense retrets, vull dir, dintre del món de la medicina hi ha professionals que ho estan fent superbé i que cada cop són més conscients, però també ha passat aquesta situació i a partir d'aquesta situació hem de treballar per si mai passa alguna situació similar, alguna situació de crisi, que no tornem encara més enrere. Com ho veus tu, Lucía? No, que el que hem de... És el que hem comentat fins ara, no? Hem de buscar la manera de que els nostres drets estiguin realment preservats, no? Davant de qualsevol situació que faci susceptible de vulnerar els nostres drets. Vull dir, és una cosa que hem de treballar plegats per tirar endavant i fer-los ben forts, no? I que es donin per sabuts, no? És algo ja més conceptual i més de com concebem la salut i, evidentment, com concebem la salut de les dones i de les criatures. No? Però sí que ens cal un camí i aquest camí, a més, té molt a veure amb com les dones ens posicionem en les nostres vides, no? I com som informades. I això farà que, clar, quan les dones demanen, les coses poden canviar. Jo com a llevadora puc intentar treballar des de dins del sistema per canviar algunes coses, però sobretot ho farem si hi ha una demanda de les dones, no? Perquè això sigui així. Aprenguem d'això, com diu l'Alba, aprenguem. Hem d'aprendre d'això que estem vivint, que hem viscut. I és un camí que està començat, no? El que passa que sí que n'hi ha una estructura, no? Que costa molt d'anar modificant, però bueno, començat està. Sí. I de fet, quan va passar, l'any passat, a principis de l'any passat, quan va passar tot això, hi ha projectes molt macos que s'han començat a nivell d'acompanyament de les dones, per llevadores, que va ser Martorell, per exemple, quan ja ho estava fent la Casa de Parts de Mitjorn, que és fer un acompanyament amb parts fisiològics per llevadores, amb dones que vulguin un seguiment, doncs, per llevadores, sense anestèsies i amb un part fisiològic. Això és un camí que està costant molt de recórrer, però que a poc anem implementant, que s'ha demanat, a més, que aquests models que són centres de naixements estiguin implementats a tot el territori, que hi ha un impuls que esperem que quan passi tota la pandèmia es reprengui amb força i que això també té a veure amb aquests drets de les dones a voler parir d'una manera fisiològica, no natural, o sigui, normal, diguéssim, amb els teus recursos i amb l'acompanyament d'una llevadora. I aquest recurs de l'acompanyament de la llevadora és el que no acaba de creure's el sistema, d'alguna manera. Quan parlem d'acompanyament, parlem d'una llevadora per tu que estàs parint.
només per tu, que no estigui fent 4, 5 coses alhora, que no estigui portant 3 dones alhora, sinó que jo, com a llevadora, pugui estar amb tu i acompanyar-te i conèixer-te i crear un vincle amb tu perquè t'ajudaré, o si tu vols, a que tu treguis les teves pròpies eines per donar llum. Aquesta seria la meva funció. Evidentment, vigilaré altres coses, però deixeu-nos que acompanyem les dones. És el que els demanaria jo als gestors. Deixeu-nos a les llevadores acompanyar, de veritat. És necessari, no?, que el que deies tu, en llocs de gestió n'hi ha gent amb sensibilitat perquè n'hi ha una inversió. És que jo penso que no som conscients després els problemes psicològics traumàtics que estalviarien, no?, deixant que aparíssim d'aquesta manera. Crec que no sé, qui sigui que estigui al capdavant de tot plegat no n'és prou conscient. Le pedimos desde aquí. Por favor, invierte en matronas. Súper. Pues, bueno, això ha estat un poquet tot. Era només generar aquest espai de reflexió que jo trobo que és supernecessari. I bé, moltes gràcies a les dues per la col·laboració. Gràcies per accedir a aparèixer en el reportatge i seguim en lluita. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-me. I un plaer, la veritat. Igualment. Adéu, seguirem lluitant per això. Això. Adéu.